Amb motiu del Dia Internacional de les Persones Grans, que es commemora l'1 d'octubre, Sabadell celebra la Festa Gran, un seguit d'activitats que tindran lloc del 25 de setembre al 3 d'octubre. El programa presenta una sèrie de propostes marcades pel fil conductor Som Memòria, amb l'objectiu de posar en valor l'experiència, el coneixement i les lliçons de vida que acumulen les persones grans i que són una font d'aprenentatge per la societat. Com heu vist, amb algunes activitats, aquest any dediquem la festa a la memòria, a les històries de vida de persones grans de la ciutat, que deixaran de ser anònimes per deixar-nos entrar i saber de les seves vides i recordar-vos que sou tant un pou d'experiència i saviesa que us hem d'escoltar i acompanyar i tenir molt present en tot moment. Nosaltres ja sabeu que aquí estem perquè sempre necessiteu. Sou el reflex de la nostra societat i amb les vostres experiències podem aprendre moltes coses. Lluitarem sempre també perquè cada persona gran se senti sola en una ciutat que ha de ser capaç d'acabar amb aquesta xacra social. Les activitats arrencaran el proper dilluns 25 de setembre a les 11 del matí amb una rebuda institucional a l'Ajuntament per part de l'alcaldessa Marta Ferrés a les entitats, residències i col·laboradors de la Festa Gran. Dijous 28 se celebrarà la nit dels musicals al Teatre Principal amb un repàs dels musicals més famosos de Broadway i Londres a càrrec d'artistes locals. A més, el Dia de la Gent Gran, diumenge 1 d'octubre a les 12 del migdia, es realitzarà la tradicional ofrena floral a la plaça dels avis i les àvies. Totes les activitats de la Festa Gran es poden consultar al web municipal de Cicles de Vida.